Avui el nostre editorial esportiu vol destacar la joventut i la il·lusió del primer equip del Club Esportiu Premià que venç i convenç, malgrat la lesió del porter Sorinyac. El nostre programa va ser present en el darrer partit dels premianencs davant el Vilanova i la Geltrú. Personalment, un servidor volia descriure en primera persona les sensacions que transmet l'equip de la capital del Baix Maresme i en aquest aspecte jo em quedo personalment amb el creixement de l'afició que mica en mica es va acostumant a omplir la graderia de l'estadi del final del carrer de la plaça, que continua en un estat precari i poc cuidat. Pel que fa a l'aspecte esportiu, cal dir que per primera vegada, i sense que serveixi de precedent, coincideixo amb la crònica del diari Nou Esportiu, que parla de domini, tot i que manca d'encert dels premianencs. Ara cal preguntar-se, s'hauria d'haver produït abans aquesta revolució i haver-li donat molt més poder a l'entrenador del Premià, Jordi Costa?